Aquesta setmana a Bloc TD i ens preguntem què és el que t'agrada fer quan ve la primavera. Alguns blocaires ens donen idees en els seus blogs i nosaltres et fem propostes com ara anar a escoltar en directe als Moriarty o a les 2 Dancing Days, veure l'exposició de fotografia Mirades, organitzada per l'Associació d'Amics de la Fotografia de Torroella de Montgrí, participar al Festival Rec de Cinema de Tarragona, gaudir de l'art al carrer a Girona amb l'Inundar 2009 o anar al cinema per veure el darrer film de Doris Dorry, Cerezos en Flor. Què, ens acompanyes? Els Moriarty són 5 germans i un membre secret que roman a l'ombra. Junts creen una música que sembla sorgida de les casualitats. Sons acústics despullats, plens d'imprevistos, conduïts per la profunda veu d'una diva que sembla sorgida d'una altra època. Moriarty estaran el proper dijous 30 d'abril a la Sala 3 de Razmetat, a Barcelona. Now there's Buffalo Jim and Buffalo Jim. There's Jim Buffalo, now that didn't you know? Jim, Jimmy, Jimmy, it's your last cigarette. And there's Buffalo Fist, and it's all kinda wet. Jumbo Jimmy, you'd better hold your nose. Our roads lead to Rome with the Buffalo. Chest by the door, and one of Jimmy's friends has taken the floor. Jimmy, won't you please come home, where the grass is green and the buffaloes roam. Dear old Jimmy, forgot you're young, but you can't ignore the buffalo song. And the buffaloes used to say, be proud of your name. The buffaloes used to say, be what you are. Contingudament feliç a base de detalls sobrevinguts. El CD que regalaran amb el diari per Sant Jordi, el concert a l'auditori, l'obra del Romea, el viatge fugaç, els missatges inesperats. Contingudament feliç a base de crear llums, sons, espais, textures, calors i olors, i regalar-los. Contingudament feliç per haver-me assassinat el príncep blau. Contingudament feliç a base d'improvisacions que burlen la partitura, de no poder preveure el proper somriure, però saber-lo imminent. L'Inundar 2009 és la quarta trobada i mostra d'art multidisciplinar que pretén inundar d'art la ciutat de Girona. Els principals espais i carrers de la ciutat es convertiran de l'1 al 3 de maig en una exposició oberta de totes les arts: teatre, titelles, dansa, música, pintura, còmic, literatura. L'Inundar també és una trobada d'artistes perquè puguin relacionar-se creant un espai de diàleg, intercanvi i reflexió.
La programació començarà divendres 1 amb l'obertura de les exposicions permanents a la Rambla i als ponts de Girona. Percussió pels carrers, performance, espectacles de dansa i els concerts de Ventanuco o la Troupe seguiran durant tot el dia. Durant la resta del cap de setmana es podran visitar les exposicions i es realitzaran activitats com la pintada en directe de grafits, recitals de poesia o concerts de jazz, pop i rock. Si vols consultar la programació completa, visita la web inundart.org, on a més podràs veure imatges de les edicions anteriors. Ara estàs veient una videocreació de C27 Project, que també participarà a l'Inundart d'enguany. Comptar quants dies fa sol i recordar qui deia què quan tal cosa. Inventar finals a històries mal explicades i començar de 10 maneres diferents abans que l'atzar capgiri arguments, alguns cops a sorprenentment a favor. Obrir cartes o sobres en pantalla i dir, joder, les paraules. Parlar per parlar i defensar l'absurditat per davant de blas bla blas pretensiosos. Omplir gots mig plens i desordenar incerteses. Ofegar-se en un segon i mig en un cafè sense sucre, però canviar d'opinió en 0,2 i dir allò tan tonto que les contradiccions són compatibles amb la coherència. La necessitat d'endevinar somriures i dir què va, però sí, al final. Aferrar-se a escepticismes, però de vegades oblidar-te'n i acabar parlant de números que sonen bé com a desig d'un dia d'abril primaveral. It